Al llarg d'aquest dissabte es van veure diferents actes relacionats amb la primera fira d'herbes remeieres i aliments ecològics. No va ser fins 9:15 del vespre quan l'Associació de Veïns del Barri del Poble Sec clausurava aquesta primera fira amb un sopar a l'amfiteatre del Parc de la Serreta. Allà, veïns i participants van poder gaudir del sopar de Sant Andreu, on cadascú es portava el seu, i d'una projecció de totes les fotografies presentades al concurs. Va ser el mateix sopar on es van decidir els guanyadors de manera força democràtica i curiosa, segons intensitat d'aplaudiments.